6.5. Moció presentada pel grup municipal de la CUP en solidaritat amb el pas del Correscales i contra la precarietat. Té la paraula el senyor Martí. Alejandro, si estàs trist, aturat o amb aquesta feina, vés al psicòleg. L'empresa on estàs avui no té per què aguantar-te. Alcalde, no te n'adones que el problema és teu i culpes el sistema de la teva precarietat. Rubén, accepteu i no et queixis que els empresaris prou que et fem de donar feina. Cristina, si tens estrès és culpa teva i de ningú més. Treballa i calla. Josep Maria, si et cremes... No, però escolti'm, això és la lectura de la moció que vostè presenta ara, sí? Donar lliçons de comportament a tota la resta de companys del consistori? Si em deixa acabar, perquè fins al moment d'ara la resta de gent ha parlat, ha dit coses fora d'allò completament i hem callat i no estem dient cap. Si em deixa acabar, em deixa acabar. M'agradaria veure com continua, sí. Molt bé. Si vols, sí. Arga, si et cremes és que no saps assumir les responsabilitats de la feina. Jordi, perquè així ens incloem, perdona, és veritat, disculpa. Accepta-ho i no et queixis que els empresaris, perdó, que te l'han fet abans. Si tens estrès, també. Si et cremes, és que no saps assumir, també. Quasi no en queda, ja. Amb aquest currillo de cap de setmana, ja vas bé. I Arga, 500 euros d'aquí, més 300 euros d'unes classes, i ves tirant, que és la vida, i aquest és el preu. Tot perquè l'anterior l'havia repetit ja abans. No, m'aturo perquè així continuo i així el senyor alcalde no es posa nerviós. No, si no estic nerviós, estic al·lucinat. Quan acabi, si no li fa res... Perquè amb vostè em posi nerviós fa falta molt més que això. Està claríssim. Exactament el mateix hi dic. Quan acabi li porto, i sí, s'ho pot quedar, és una invitació precisament a que aquestes frases, que són totes elles reals, però que en cap cas s'han dit a les persones que he anomenat, però sí a una majoria cada més gran de població, deixin de pronunciar-se perquè precisament desaparegui el marc legal que el fa possible. Un marc legal de desregulació complet de les condicions de treball que evidentment encara no ha arribat, però que hi anem camí, que permet, per exemple, que a PortAventura, i n'hem parlat abans, hi hagi possibilitat de contracte de 600 euros, amb la qual cosa ens agradaria que com a mínim quan algú digui que aquest és el model, doncs digui que és el model menys amb els sous, perquè 600 euros no pot ser de cap de les maneres el nostre model. I això no és futur, això és avui. I és, a més, la realitat de moltíssimes de les persones que viuen no només en aquesta ciutat, sinó dintre tot el territori. Desregulació total de les condicions de treball, precisament perquè estem reculant, reculant les esquerres i les persones i els partits que defensàvem que aquestes condicions de treball tinguessin uns mínims i que aquests mínims no poguessin retrocedir. Totes aquestes paraules són les frases que serveixen precisament per convocar el Correscales, que és allò que estem presentant aquí. Què és el Correscales? Doncs és precisament un grup de gent que va decidir dir prou i fa uns 3-4 mesos va començar una vaga completament diferents de les que hi ha hagut fins ara. Perquè una de les formes de precarietat que hi ha és l'obligació, obligació vol dir o això o al carrer, de convertir-se en autònom. Són els falsos autònoms. Després parlem dels autònoms i n'hi ha uns que són falsos autònoms, però no per voluntat dels treballadors que es fan falsos autònoms per fer, diguéssim, una irregularitat, sinó per pura obligació. Movistar, que era la companyia contra la qual es va fer aquesta vaga, obligava i obliga els seus treballadors a fer-se autònoms si volen ser treballadors precisament de Movistar. Els converteix precisament a cada un d'ells en una empresa i els fa posar tot allò que són les eines de treball, la furgoneta, la gasolina, les escales i tot el que vingui a continuació. Fa 3 mesos, centenars de treballadors, milers a tot l'Estat, es van sumar a una vaga que era una vaga diferent, perquè no era una vaga de gent contractada per l'empresa, sinó una vaga, diran vostès, d'empreses que contractava una altra empresa. No, una vaga de treballadors obligats a ser falsos autònoms. Precisament Tarragona acollirà aquest diumenge una de les etapes d'una altra forma de lluita, en aquest cas el Correscales. Què és el Correscales? Doncs aquesta gent que es va enfrontar a Movistar per tal d'aconseguir condicions dignes de mínims.
no per fer-se ric, sinó condicions dignes de mínims, i que és una vaga que, evidentment, en certa manera van perdre, no van poder, en aquell moment, fa tres mesos, tirar-ho endavant de forma efectiva, és a dir, aconseguint que l'empresa negociés. Però no s'han rendit. Ara han començat, de fet va començar ahir la nit, una cursa que va començar a Bilbao i arribarà a Barcelona. És una cursa que no s'atura durant tots aquests dies, comença amb gent que va corrent i passa per diversos municipis on es van precisament explicant els casos de precarietat que existeixen dintre de cada un dels municipis. Tarragona, evidentment, rep el Correscales aquest diumenge i Tarragona també explicarà els casos de precarietat que existeixen dintre del municipi. La moció que presentem és una moció que dintre d'aquest marc, que és un marc general i complex, només demana dues coses. No demana que acabem amb la precarietat, ni tampoc que tirem enrere tots els contractes precaris que hi ha al municipi, perquè som incapaços de fer-ho ara. Però demanem, en primer lloc, que el pas del Correscales sigui un moment per reflexionar al voltant precisament de coses que mai reflexionem, de les conseqüències dramàtiques que té per moltíssima gent el fet de que els contractes siguin i puguin portar a la gent a condicions pràcticament de misèria com estan portant. El fet que avui treballar no és ja una garantia de tenir cobertes les necessitats bàsiques. Això, que és una cosa que els nostres pares havíem vist que finalment s'havia solucionat a través de moltes lluites, a través de moltes formes d'enfrontament, a través de molts pactes també, això ha tirat enrere. Avui treballar no garanteix no ser pobre i per tant no garanteix no tenir els drets bàsics coberts. Per això la moció demana que l'Ajuntament de Tarragona, municipi inclòs a l'etapa dels Correscales, se solidaritzi amb els treballadors i treballadores acomiadats de Movistar o les seves contractes com a forma de repressió per la seva participació en la que va ser anomenada vaga de les escales, desenvolupada fa uns mesos. I com a segon punt, demana que l'Ajuntament de Tarragona, i de fet tenim constància que en alguns casos ho fa, volem senzillament que es prengui postura per tal de tirar endavant amb aquells que potser encara no es fa, vetlli per tal que les empreses que hagin signat contractes de serveis de qualsevol mena amb aquesta administració no incloguin formes contractuals precaritzadores. Alhora, com que aquesta és una pràctica que ja es dona, s'interromperan o no es renovaran ni concessions ni externalitzacions que precaritzen les condicions de vida de les treballadores i els treballadors contractats i subcontractats. L'Ajuntament assegurarà que en tota la seva estructura s'adecuin els seus processos de licitació i plecs de condició en aquest sentit. Avui tenim treballadors contractats per l'Ajuntament de Tarragona que cobren 4 euros l'hora. És un cas real i ens agradaria que, evidentment, no és l'estructura de l'Ajuntament, és una subcontracta, però que s'incloguin aquestes condicions socials en la nova renegociació de contractes, en tot allò que suposi precisament que les persones que acabin vivint, com vivim la majoria, senyor Fernández, jo vinc de la meva feina fora d'aquí, no ara perquè treballo aquí, i vostè hauria de fer el mateix, cobrar només un sou i no tants, i les persones que precisament viuen de la seva feina puguin viure d'aquesta feina i no només malviure. Gràcies, senyor Martí. Dels treballadors i de les petites empreses. Hi ha dos temes sobre la taula que són de preocupació de la població, que és l'atur i la precarietat laboral. Potser el primer que seria necessari és que definíssim què és precarietat laboral, o que més que definir-ho, que arribéssim a un acord del que és precarietat laboral i qualitat dels llocs de treball, perquè per posicionaments que s'han anat sentint avui aquí, doncs potser no tots pensem igual, no?, del que és la precarietat, i algú pot considerar que no és precari el que altres considerem que sí que és precari. I haver d'agafar una feina amb urgència no t'assegura que aquella feina no sigui precària, només te soluciona un problema en aquell moment. Però bueno, quan parlem de precarietat hi ha dues coses importants. Una és el salari, que amb la precarietat va acompanyat el salari baix, i les condicions del lloc de treball, que acostumen a ser inadequades. Hem de tenir present que no tothom té la sort de ser 14 per fer una feina que abans feien 9, i a més que te reforcin amb 5 persones. Aquesta és una condició de treball que no s'acostuma a trobar pels llocs i per les empreses, no? Està molt bé que aquí ens passi, però bueno, no correspon a la realitat. Els que estem aquí hem de tenir en compte que no pot ser només el criteri econòmic el que ens faci decidir amb quina empresa contractem uns serveis o amb quina empresa li donem una concessió. Perquè
hem de buscar la manera de definir en els plecs de condicions altres coses prioritàries a l'hora de donar un contracte que no pesi tant el criteri econòmic, perquè clar, si la nostra prioritat és pagar poc, el que acaba passant aquí inevitablement és que el treballador acaba cobrant poc, com passa en alguns casos i en alguns col·lectius que tenim subcontractats. Penso que els que estem aquí estem escollits perquè la gent ha posat confiança en nosaltres i ens ha donat la confiança de que millorarem les condicions de la ciutadania, o almenys dels tarragonins. Està clar que hi ha condicions que nosaltres no podem arreglar. Podem intentar parlar amb les empreses, podem intentar negociar, però és difícil que ens escoltin. Però sí que hi ha alguns casos que estan a les nostres mans i una d'elles és la contractació dels serveis que tenim subcontractats com a Ajuntament, no? I penso que aquí doncs, sí que ens hauríem de posicionar tots a favor d'aquest tema. Gràcies. Algun grup més desitja intervenir en fase de debat? Passaríem a votació, doncs, senyor secretari, vol procedir a votació. Grup municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup municipal de Convergència i Unió. Abstenció. Grup municipal del Partit Popular. No. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup municipal de Ciutadans Tarragona. Abstenció. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Per tant, es rebutja la moció per 12 vots en contra, 7 vots a favor i 6 abstencions. Grups que desitgen fer explicació de vot, la CUP la té també perquè és ponent. Vol fer explicació de vot, senyor Martí? És només una dedicatòria que hem fet abans, però que, com que ell va participar precisament en l'organització, m'ha llegit un text que diu que ja que tenemos que morir, que sea pues después de haber vivido, no solos y desesperados como viejos románticos, sino como hombres y mujeres híbridos de ser mortal e inmortal que somos. És un text del Pablo Molano, que no ha pogut veure el Correscales, però sí que va participar en tota la seva organització. Més grups que desitgen intervenir, explicació de vot, el senyor Alejandro Fernández i després el senyor Rubén Viñuales. Sí, sí. Gràcies, president. Bé, de manera pretesament provocativa, el senyor Martí ha posat damunt de la taula suposades o no, segur que és veritat que moltes vegades passen, no? Expressions desafortunades, amenaces dels empresaris que són tots molt dolents cap als treballadors. Bé, eliminar aquest tipus d'expressions desafortunades, de vegades agressives, és complicat. El món és com és. Fixi's si és tan complicat que fins i tot a les assemblees de la CUP sembla ser, no sé exactament què va passar, els detalls ja els veuran, però pel que es diu, una bassa d'oli no eren. Van passar cosetes, o sigui que també d'expressions desafortunades hi ha a tot arreu. Jo respecto el tor de la gent, senyora Estrada, ha de moderar-se una miqueta, ha de prendre la moderació i continua. Moderació formal, educació, etcètera. Això també forma part de les coses que vostès quan intervenen demanen pels empresaris i la resta de gent, però després s'esveren i comencen a cridar i a agitar les extremitats. Serenis, serenis. Deia que finalment el que queda clar, i és el que volia dir després de tot aquest discurs del senyor Martí, vostès no són superiors moralment en res a la resta dels que estem aquí. En res. I ho demostren també les seves assemblees. Són tan humans, imperfectes, de vegades egoistes perquè som humans, com qualsevol dels 27 que estem aquí. No ens poden donar cap lliçó en res. Ho tenen clar? Gràcies. Gràcies. Senyor Viñuales, té la paraula. Gràcies. Bé, per baixar una mica l'atenció, jo el que t'agraeixo, Jordi, mai m'havien dedicat una poesia i avui, de veritat, és molt bonic, t'ho agraeixo i saps que a nivell personal t'estimo molt. Avui que han dit que s'excitava no sé qui, això avui estava a mirar una mica amoroso. Bé, nosaltres hem fet abstenció. Les realitats que has manifestat respecte als falsos autònoms és totalment certa.
És així, és veritat. I fins i tot hi ha altres col·lectius, com els que són els comercials, que també els hi fan moltes vegades, i jo per la meva mateixa vida professional com a advocat ho hem hagut de veure moltes vegades, que es donen tots els indicis de laboralitat, és a dir, dependència, jerarquia, horaris, però després els hi van fer d'autònoms, i també hi ha altres sectors, potser dels mitjans de comunicació, que també ho saben. Però bueno, el cas és que, fora de que teniu tota la raó en les situacions que denuncien, hi ha algunes de les formes que a vegades nosaltres discrepem, no? De les formes que utilitzen per tal de denunciar-ho. Per això la nostra abstenció, ni molt menys pel contingut, sinó pel continent, de vegades. Gràcies. Té la paraula la senyora Begoña Ferrería, breument. Sí, intentaré posar-ho des del seny i la moderació, perquè si no, al final es desvirtua el que és aquest plenari. Precisament volia parlar d'això. Compromís amb el canvi de condicions laborals, el primer de tots ha estat els companys i companyes del Partit Socialista, que estem absolutament en contra de la reforma laboral. I és en aquest sentit que pensem que és a les institucions que fan aquestes reformes on s'han de treballar aquests temes. I és en aquest sentit també que pensem que el plenari de l'Ajuntament de Tarragona, per la nostra estructuració democràtica del país en general i de les institucions, no és l'espai on s'hagin de treballar posicionaments legítims de reivindicació sindical. Jo, que soc molt respectuosa, i de fet soc afiliada sindical, penso que són els sindicats allà on s'han de treballar els temes de reivindicació. Això no vol dir que els partits donguin suport a iniciatives concretes i que si es fa el corre escales, legítimament qui vulgui hi assisteixi, li dongui suport, etc, etc. Però que no és aquest plenari l'espai de reivindicació que correspon, en aquest cas del nostre país, a l'àmbit sindical i que correspon en l'àmbit d'aquest país a les reformes laborals que s'han d'afrontar des del Parlament de Catalunya i en aquest cas la reforma laboral al Congrés dels Diputats, al Govern d'Espanya. M'agradaria molt que aquest entusiasme que tenen en defensar canvis en el sistema laboral i millora de salaris fos prioritari a l'hora de donar suports de govern a Madrid, en aquest cas a Pedro Sánchez. Lamentablement és més prioritari tot el tema del referèndum i no aquest. I per tant, si fos prioritari el tema de la reforma laboral i d'apostar per un govern d'esquerres que pugui derogar la reforma laboral que hi ha actualment i que pugui millorar la condició de tots els treballadors i treballadores, segurament Pedro Sánchez podria obtenir majories amb suport d'Esquerra Republicana o amb suport de Podemos, que ha estat, que va ser la candidatura que la CUP va dir explícitament a qui donava suport en les eleccions generals. Per tant, simplement dir que hem votat en contra, no perquè no estiguem en cor, en cap cas en el to, que s'ha utilitzat, en cap cas en el to, ni amb les acusacions que s'han fet aquí, algunes des del meu punt de vista gratuïtes, però sí que estem d'acord en el fons de que cal millorar la reforma laboral i que, per tant, s'ha de treballar per una no precarització, però no pensem que sigui aquest plenari l'espai de fer aquest tipus de reivindicacions. Gràcies. Gràcies. La demanaria rèplica per al·lusions, com abans li he permès fer al senyor Ricomà, ho dic perquè ens demanen moderació, però clar. No hi ha al·lusions personals de crítiques. D'acord, d'acord. En aquest cas no.